y que em presentaba para ser alcalde de la ciudad de Barcelona. Y seré alcalde de Barcelona. Som conscients dels resultats que hem tingut i som conscients dels resultats que han tingut altres. Tindran un alcalde, si ells volen, que serà un alcalde que col·laborarà estretament amb tothom i que intentarem fer la Barcelona millor. Barcelona ha votado cambio y también ha votado progresista. Tenemos la gran oportunidad y el deber de abrir una nueva etapa de progreso y de estabilidad en la ciudad de Barcelona. Y por eso quiero decir de una forma muy clara que el PSC no renuncia a nada. I és cert que Xavier Trias ha quedat primer, però és cert que ha quedat primer amb només 11 regidors i regidores i que les forces progressistes en sumem 24. I per tant, jo crec que és una obligació de les forces progressistes i crec que és el que nosaltres hem de fer amb tota la transparència que ens caracteritza a partir de demà mateix, interpel·lar Esquerra Republicana, el Partit Socialista, per seure a parlar i veure si aquesta majoria de 24 regidors i regidores podria tenir alguna expressió de govern.